Sí, aquesta era una de les inquietuds que teníem el Sergi i jo. El Sergi i jo ens coneixem de fa temps i arrel d'aquesta crisi vam veure que el tema de com poder crear accions i sobretot el que vam veure és amb el tema de les institucions públiques que intentaven fer accions independentment pel seu municipi. Els comerços ho rebien en candeletes, però després veien que aquest període era molt curt, igual 15 o 20 dies. Vam decidir iniciar-nos un projecte amb un enfoc més social fent servir noves tecnologies. El Sergi, el punt fort per crear aquesta aplicació és que el Sergi és desenvolupador en tema d'aplicacions, està fent un màster, Sergi? Sí, sí. Un màster amb intel·ligència artificial i ens vam decidir a crear aquest tipus de producte. Sergi, explica'ns una mica com funciona aquesta iniciativa. És a dir, la persona que es descarregui l'aplicació, com funcionarà? Doncs mira, la idea és, com diu el David, és molt senzilla i és que les compres diàries que els compradors, que els usuaris podem fer, nosaltres deixem que els consumidors facin una fotografia al tiquet de compra i llavors aquesta fotografia li reporta uns punts digitals que acumula l'aplicació. Llavors, a partir d'aquí, deixem que els consumidors acumulin punts arreu del territori i després que es puguin començar a gastar a les botigues del barri que estiguin donades d'alta a la nostra plataforma. Què vol dir gastar? Ho dic perquè això a vegades porta una mica confusió. Gastar vol dir que si he acumulat, per exemple, 100 punts, aquests punts tenen una equivalència en euros, per exemple, 5 euros, vol dir que si un comerç, el forn de costat de casa, està donat d'alta a l'aplicació, hi haurà una petita quota mensual, també hi haurà un període una miqueta de gràcia, perquè vegin com funciona l'aplicació, doncs jo, com a consumidor, podré gastar aquests 100 punts digitals en el forn de pa, per exemple. I el forn de pa no rep punts. El forn de pa el que fa és rebre aquests diners al seu compte bancari. Llavors, pel comerç també hem intentat que sigui superplaner, perquè al final el comerç no s'ha d'instal·lar res, no s'ha de posar cap software, sinó que simplement quan algun usuari de la nostra aplicació li ve a gastar els punts, bàsicament li fa una foto al tiquet de compra o afegeix les dades del comerç i posa, doncs mira, li pago 4 euros en punts digitals i el comerç directament rep els euros. Llavors, creiem que és superimportant i a més ho hem parlat amb els propis comerços que no els donem més feina perquè hi ha molts comerços que realment tenen moltes coses, han d'estar en moltes coses i tots sabem que l'època que hem passat està sent molt difícil per molts comerços i llavors si encara els afegim més complexitat, doncs no funcionarà. I a part que hem detectat que moltes de les solucions que hi ha al mercat precisament fallen aquí, que sobre el paper són molt boniques, però després pretenen que els comerços facin coses que no estan preparats. I aquí entrem en el tema de ple, entrem en el tema de la digitalització. A nosaltres ens preocupa i molt, a mi em preocupa i molt també, que el teixit comercial de Catalunya, d'Espanya, no sigui capaç de digitalitzar-se. I si no és capaç de digitalitzar-se, acabem tots enganxats a altres coses, i no vull dir noms de plataformes, però que al final ens exprimeixen i ens treuen tota la gràcia que podem tenir en el petit comerç, totes les coses úniques que trobem i autèntiques que trobem. Llavors, nosaltres volem fer-ho d'una forma inclusiva, nosaltres volem fer que el petit comerç pugui seguir sent autèntic, pugui seguir sent únic i facilitar-ho a través de la nostra plataforma. Per tant, entenc, com a compradora, parlo ara perquè jo no tinc comerç, que si jo, per exemple, vaig al Zara o vaig al McDonald's, faig una foto del tíquet i em donarà punts per apropar-me a un comerç que estigui a la meva ciutat i que estigui adherit a l'aplicació i poder gastar-los. Exactament. O sigui, imagina't, el dia que surti l'aplicació, el dia 1 que estigui a les plataformes de l'Apple Store o el Play Store d'Android, estaran disponibles per poder aconseguir punts digitals tots els comerços de tota la comarca del Tarragonès i del Baix Camp. Sigui un Zara, com dius, un Carrefour o un Mercadona, o si te'n vas a un restaurant de Prades que igual ni coneix la nostra plataforma i no sap ni qui som, podràs aconseguir punts. Ostres, això ha hagut de ser una recerca molt exhaustiva per poder trobar tots, això com dius, tant restaurants com comerços a tot arreu i ja siguin franquícies o ja siguin empreses de proximitat que potser no coneixem.
Clar, això és un dels nostres punts forts de la intel·ligència artificial que hem desenvolupat. Sergi, si no tinc mal entès, ja heu tret una beta que esteu provant vosaltres, els que formeu part del projecte. Quan veurà la llum l'aplicació? Es pot saber ja? La veritat és que ens agradaria que el més aviat possible, però també, i jo crec que estic gairebé, ha de ser aquest maig, no? Perquè així ho teníem plantejat, és superimportant que funcioni bé perquè al final el que volem és que els usuaris no s'hagin de barallar amb l'aplicació. Llavors el que estem fent és testejar-la molt bé. El que hem comentat abans dels tiquets, fem servir una tecnologia d'intel·ligència artificial que, com ja hem sentit tot per les notícies, s'ha d'entrenar també. Llavors, realment és el que estem fent ara, és que els tiquets d'aquí, de les zones on treballem, doncs l'estem entrenant perquè quan sortim al mercat els compradors no tinguin tants problemes. Sempre n'hi haurà, perquè al final hi ha tiquets, per exemple, que això ho haurem d'anar treballant, que hi ha tiquets on no surt informació. Llavors, això també, en un cert moment, amb la botiga, també ho has de parlar. Escolta, si és que no poses res en el tiquet de compra, com sé que el tiquet de compra és del territori? Llavors, aquí hi ha totes unes complexitats, totes unes coses que estem resolent i al final l'objectiu és donar la màxima cobertura sempre dins del territori, que és el Baix Camp i el Tarragonès, que és on sortim inicialment. Clar, és veritat que hi ha fruiteries, per exemple, i verdureries que tu compres i ni tan sols et donen tíquet perquè saps qui és la persona, saps que no t'estan enredant amb el que pesa la fruita o la verdura i no et donen ni tíquet. Quins tipus de comerços s'hi poden afegir i com ho poden fer? És a dir, si ara qualsevol persona ens està escoltant que tingui un comerç de proximitat, de quina manera es pot adherir en aquesta aplicació? Doncs és molt fàcil. Ara mateix, com l'aplicació encara no està al mercat, però estem fent una ronda de els primers botiguers o establiments adherits tindran una recompensa per ser dels primers en confiar en nosaltres. Simplement que entrin a la pàgina web obarri.com i allí directament se'n vagin a la secció de botiguers i allí tindran la informació de com adherir-se. I pels compradors, l'aplicació estarà disponible tant per Android com per iOS? És a dir, tinguis el mòbil que tinguis, et podràs baixar l'aplicació? Sí. Sí, al final la idea és poder arribar a la gent i tots sabem que tant Android com iOS són plataformes que tenen moltíssims usuaris. Llavors, estem treballant precisament en això, en que l'aplicació estigui disponible pels nous sistemes i pels comerços que es puguin... És a dir, nosaltres els hi facilitem, ara mateix si van a la web s'inscriuen, vull dir, els donarem unes condicions especials en l'alta i llavors el que fan bàsicament és deixar-nos el contacte. Què vol dir? Que d'aquí una setmana, 2 setmanes hi haurà una persona del nostre equip que els trucarà, que els anirà a veure, que els explicarà com funciona i jo vull recalcar que els explicarà com funciona perquè més que vendre'ls-hi, el que també volem en aquesta primera ronda i és molt important és explicar-los com funciona i que ens donin el seu feedback, no? Perquè sí que és veritat que nosaltres a nivell d'aplicació obrim 2 períodes, el primer mes, i perquè perquè les coses funcionin bé i la gent ho entengui bé, el primer mes obrirem la veda d'acumular punts. És a dir, tindrem un mes, diguem, de peixet, on els usuaris podran recol·lectar punts, com les formiguetes. Llavors, una compra, una altra compra, llavors vas veient com es van acumulant. I a partir d'aquest mes, llavors, obrirem la veda que els comerços, que es puguin gastar en els comerços. Llavors, això també ens ajuda a treballar-ho molt bé amb els comerços i també a donar visibilitat en aquests comerços, perquè si hem esperat un mes i ja tenim 500, 1.000 o els que siguin usuaris a l'aplicació, aquests usuaris estaran amb dentetes per poder gastar els punts que han acumulat i la idea és aquesta, que els usuaris que s'inscriuen ara a través de la nostra web tindran una petita regal de benvinguda d'uns 3 euros, quan traiem l'aplicació i després que els comerços que primer entrin a la nostra plataforma tindran un preu una miqueta especial i també aquesta benvinguda en el sentit que seran els primers que estaran llistats a l'aplicació i, per tant, tindran accés a aquests usuaris. Els usuaris veuran que aquest forn, que aquest tal, ja hi és, llavors diré, hòstia, vaig a veure com funciona, vaig a gastar-ho. I una cosa que no m'ha explicat encara, David, no sé si podem comentar-ho, sí, el tema de l'aparador digital, i és que... Primícia. Sí, primícia. Hem inclòs un apartat superinteressant pels comerços, que és independentment dels punts. Nosaltres el que deixarem als comerços és que expliquin, que publiquin cada setmana una oferta. És a dir, imagina't que dic, aquesta setmana, jo què sé, els croissants a meitat de preu, per exemple, no?
doncs això ho podran publicar. Llavors, ja no és només el tema de que els teus clients poden guanyar i gastar punts amb el teu comerç, sinó que, a més, tu Donaràs visibilitat a el que fas. els hi donem visibilitat, els hi donem un espai perquè facin promocions, i les promocions que ells vulguin. És a dir, nosaltres simplement farem el procés de publicació una a la setmana i a partir d'aquí, si els funciona, si els agrada, a més a un preu molt competitiu, perquè realment el cost mensual de fer 4 publicacions en un mitjà digital, doncs tots sabem que és relativament elevat i realment amb les tarifes que publicarem pels comerços creiem que els anirà molt bé al final, perquè és el que volem. L'ànima del projecte és que els comerços puguin tirar endavant i puguin digitalitzar-se a poc a poc. David, de moment només estarà disponible per comerços de Tarragona, Reus, Cambrils, Salou i Vila-seca. No sé si teniu previst ampliar-ho a altres poblacions més petites del territori. No ho sé, per exemple, la Canonja, Mont-roig, Riudoms. De moment espereu veure com funciona per poder avançar o com funcionarà? En principi és per un tema d'escalabilitat. Primer sortim amb aquestes principals ciutats perquè si no és que per poder abarcar des del dia 1 que tots els establiments se poden adherir si volen, des del dia 1. El que passa que la nostra acció comercial a poc s'anirà ampliant, s'anirà expandint. Està clar que en poc temps volem que aparegui Riudoms, Maspujols, Vinyols, Prades, Colldejou, tirant Torredembarra, o sigui, on faci falta. El que passa que, clar, primer ens hem d'enfocar en un radi d'acció per fer el testeig. També és on tenim una major densitat d'usuaris, que és on podrem tindre el que són uns reports molt més de detall en tema d'informes, de possibles errors amb els tiquets i després agafem i ens anem obrint. El nostre producte és un producte que també està pensat per escalar-se. No simplement iniciarem l'estratègia dintre del Tarragonès o del Baix Camp. El nostre objectiu és anar-nos ampliant a altres comarques. És molt important considerar que no inclou només aquestes ciutats. Que nosaltres estiguem treballant activament en les principals ciutats no vol dir que un usuari de qualsevol poble, localitat de Tarragonès i Baix Camp es pot descarregar l'aplicació, pot fer la foto a la botiga del seu poble i guanyarà punts. I això és així. I des de la nostra web, qualsevol restaurant, qualsevol comerç que no estigui a aquestes ciutats, ni a Tarragona ni a Reus, es podrà donar d'alta i podrà aparèixer a l'aplicació i podrà fer ofertes. És a dir, una cosa no treu l'altra. Nosaltres sí que l'acció comercial la centrarem més a les ciutats principals, però la nostra plataforma és totalment digital i no excloem, diguem, a cap petita localitat. I això és superimportant. De fet, a la que tinguem una mica de recursos per fer-ho, ens encarregarem de que totes les localitats sàpiguen que estem aquí i que poden comptar amb nosaltres. També una bona forma de fer-ho és a través dels mitjans de comunicació per donar visibilitat i també que els comerços de proximitat s'animin a inscriure's en aquesta aplicació. Sergi Compte i David López, fundadors d'Obarri, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a la plaça. Moltíssima sort i us seguim la pista per quan ja pugui veure la llum aquest projecte. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Adéu, gràcies. Adéu.